Em vols deixar en pau d'una vegada? En tot el que has fet vols que et deixi en pau, eh? No sé què parles. És una puta mentidera. Escena 2, plano 9.1, toma 1. Tot el que has fet vols que et deixi anar, a més? A part de l'actriz. Vols que et deixi en pau, on és? No m'ha parat, hòstia! No m'ha parat!